Bon dia. Anem a dibuixar el nostre primer dibuix, després de dibuixar la làmina, en el qual dibuixarem un podi. El podi té 90 mil·límetres d'amplada i 30 mil·límetres d'alçada. Per tant, intentarem que ens surti dibuixat en el centre de la nostra làmina. Primer de tot, com sempre, recuperarem la làmina. Fitxem fitxer, obre, hem de pensar que estem a dins de documents, LibreCAD, i aquí tenim la làmina. I aquesta és la nostra làmina. Anem a veure la completa, anem a visualitzar, som automàtic i veiem tota la làmina. El primer que farem serà desar-la amb el nom del dibuix que volem fer ara, que és el podi. Per tant, farem fitxer, anomena idesa, en el mateix lloc, posarem podi i el nostre nom. I ho desarem. Bé, haurem d'agafar i mirar més o menys que ens quedi centrat. Jo ja he fet aquesta tasca, he mirat que la distància horitzontal li he restat l'amplada i l'he dividit per 2, bàsicament. I per tant començarem a dibuixar el podi. I l'alçada igual perquè ens quedi dibuixat en el mig del nostre dibuix. Bé, el podi és només de línies, per tant agafarem l'eina d'una línia, agafarem una línia horitzontal, perquè sabem la seva amplada, sabem que la seva amplada aquí ens posa 90, per tant, on posa la longitud de la línia, aquí li escriurem 90, d'acord? I la posició, perquè ens quedi més o menys centrat, he estat comptant i és aproximadament 70 mil·límetres, 130 mil·límetres, 130. 70 mil·límetres de la nostra esquerra i a 130 de la nostra part de baix. Per tant, escrivim la posició, que és 70,130, i ens dibuixa la base del nostre podi. Ara que ja tenim posada la base, podem començar a dibuixar aquestes línies. Començarem per la nostra esquerra i anirem dibuixant el nostre podi. Bé, el primer que hem de fer és dibuixar una línia vertical de 20 mil·límetres en aquest extrem. D'acord? Per tant, anem a agafar la línia d'una longitud. Aquesta longitud ha de ser una línia vertical, hem dit, de 20 mil·límetres. Agafem la longitud i posem 20 mil·límetres. D'acord? I li direm que ens agafi en la nostra intersecció, provarem si ens agafa la intersecció correctament, doncs l'agafa perquè no hi ha cap altra línia, d'acord? Per tant, hem de buscar una restricció, a veure, que ens posi l'extrem de la nostra línia, aquest, força els extrems, aquest primer. Bé, cliquem aquí, i ja tenim la nostra primera línia del podi. Ara hem de fer aquesta línia d'aquí, que té 30 mil·límetres de longitud i és horitzontal. Clicarem aquí, posarem 30 mil·límetres, abans hem fet 20, aquesta serà de 30 mil·límetres, i agafarem a l'extrem. Per tant, se'ns posa aquí mateix i ja ens dibuixa la línia horitzontal de 30. Hem de dibuixar aquesta línia vertical. Aquesta línia vertical ha de tenir, si aquesta longitud d'aquí és 30 i aquesta d'aquí és 20, vol dir que fa 10 mil·límetres d'alçada. Per tant, una línia vertical d'una longitud de 10 mil·límetres, hem dit 10 mil·límetres la seva longitud. Tenim l'extrem encara marcat, per tant ens ho farà bé, cliquem aquí. I tenim aquesta línia vertical. Ara ens queda aquesta línia horitzontal d'aquí, que si ens fixem, si aquesta fa 30, l'amplada aquesta també ha de ser 30 i aquesta d'aquí també ha de ser 30. Per tant, dibuixarem aquesta línia d'aquí horitzontal. Anem aquí, una línia horitzontal de longitud 30 mil·límetres, que és la que ja ens surt perquè l'última línia horitzontal ja era d'aquesta longitud. Venim aquí, ens col·loquem i col·loquem aquí la línia de 30.
podem agafar i fer una visualització de la zona, ara que ja tenim més marcat el tros que nosaltres volem dibuixar, que és aquest d'aquí, que ens facilitarà doncs, posar els punts. D'acord? Anem aquí, ens falta aquesta línia vertical. Aquesta línia vertical. Nosaltres el que farem és una línia vertical que si això d'aquí fa 10 i aquest d'aquí fa 30, vol dir que aquest d'aquí farà 20, per tant farem una línia vertical de 20, per tant la longitud d'aquesta línia vertical hi ha 20, i ara compte que no marcarem a l'inici, sinó que marcarem al final. Per tant aquí, on posa força al punt, posem punt final i cliquem en aquest punt d'aquí. Si ens fixem, ens ha dibuixat la línia vertical. Ara podem dibuixar aquesta línia horitzontal, que fa una altra vegada 30, per tant dibuixarem una línia horitzontal de longitud 30, i aquí hem de tornar a marcar que volem a l'inici de la línia, al principi d'aquesta línia. I l'hem de posar en aquest extrem d'aquí baix. Cliquem aquí, escape, i ja quasi bé tenim el podi dibuixat. Per acabar de dibuixar aquest podi, d'acord, ens falta una línia que ens tanqui aquests dos extrems. Premerem aquesta línia entre dos punts i clicarem aquest extrem i aquest extrem. Premem escape per sortir i fixem-nos que ja tenim el nostre podi dibuixat igual que ens convenia. Ara completarem el caixetí, per tant farem una visualització del caixetí, d'acord? Som automàtic, i ara d'aquí completarem les dades del títol i la data. Farem una ampliació d'aquesta part d'aquí baix per poder-ho posar millor. D'acord? Triarem la lletra, triarem una alçada de 6, que és la lletra de 6, i posarem el títol, que és podi. Ok, i el col·locarem aquí, però fixem-nos que ens va en els punts de referència, per tant traiem aquests dos punts de referència que teníem marcats, i ara el posarem aquí més o menys centrat, d'acord? I per últim posarem la data, amb una alçada de 3, i la data d'avui, que la posarem, per exemple, doncs 23 del 9 del 2017. Ok? Veiem que no ens hi cap, per tant haurem de modificar-ho. No deixarem espai al costat dels guionets. A veure si així ens hi cap millor. I ens hi cap, doncs, justet. Col·loquem, cape, i ja tenim el fitxer per desar i entregar.